d'aquest mood board o mur dels sentits n'és l'exposició Univers Marca Barcelona, que obre les portes a la Sala Ciutat. El punt de partida de la mostra han estat els mateixos ciutadans, que a través d'imatges com aquestes han reflectit què els inspira la ciutat. El que té Barcelona, que fa que sigui tan especial, és una, són molts elements i molts no són coses concretes que puguis dir, no és perquè té això, això, sinó que és una composició de perfils, de gent que fa que la ciutat sigui com és, de l'activitat que té la ciutat. A més de les imatges, Barcelona també inspira música o sons com els del Tibidabo. Amb la idea de conèixer l'essència de la ciutat i de formar-ne part, els visitants també poden participar activament i deixar els seus missatges en aquestes parets. El mood board és algú obert que encara no està acabat, que s'anirà omplint durant els 3 mesos de l'exposició. Amb la gent que visiti, amb també altres dissenyadors, talents, diferent gent de Barcelona que nosaltres anirem contactant i anirem afegint. Aquesta mostra interactiva i experiencial també permet als visitants recórrer la ciutat en bicicleta de forma virtual i gaudir d'un vídeo que engloba tots els elements que defineixen Barcelona. L'exposició es pot visitar de forma gratuïta fins al 26 de juny.